Hola, Campetos, com esteu? Estic aquí cremant una mica d'encens de Palo Santo. No sé si us agrada, a mi m'agrada molt. I us vull explicar una anècdota que m'ha passat fa poc amb una clienta. Quan va entrar a la sala va dir: "Oh, quina bona olor que fa, Maria. Què és això?" Llavors li vaig dir que era el Palo Santo. Que no a tothom li agrada el Palo Santo, l'olor, no? A ella li agradava. I aleshores al dir Palo Santo diu: "Ostres", diu, me'n recordo que una persona que ella coneixia, doncs que fa temps va cremar Palo Santo a casa on hi havia també la parella d'aquesta altra persona. I es veu que aquesta parella diu que va començar a estossegar i bueno, que es va posar molt fatal, fatal. Llavors, ella m'explicava, no, carai, que el Palo Santo com si hagués tingut unes propietats màgiques, no, molt impressionants, i que l'havien portat amb aquella persona a deixar a la parella, doncs perquè, segons la lectura que em va fer, és que la seva parella, que s'havia posat a estossegar, doncs estava carregada d'energia negativa. Clar, si heu cremat mai Palo Santo, sabeu, i si no sabeu, doncs us ho comento, no es pot cremar molt de Palo Santo en un espai tancat, no? Sinó que simplement doncs, es passa el Palo Santo i si el cremes molt, doncs després has de ventilar l'espai. Sí que s'utilitza, a banda de per aromatitzar, per netejar d'energies denses un espai concret, no? Per exemple, aquí a la sala, quan faig teràpies, doncs normalment entre client i client ventilo, cremo una miqueta d'encens i ajuda a destensar aquesta acumulació d'energies, que no vol dir que la persona sigui una persona negativa, sinó que a vegades tots, com que som energia, segons quins temes tractem, l'espai es torna dens. I això no és una cosa estranya, segurament a vosaltres també us ha passat, no? Res, us volia compartir aquesta anècdota per també aprofitar i recomanar-vos que no us creieu mai res que no pugueu entendre lògicament, no? I que no pugueu contrastar amb vosaltres mateixos. A vegades no tot té una explicació científica, és clar que no, però si tu ho has comprovat i per tu té una lògica, allò és el que val, no? Segurament aquest pobre noi, el que li va passar és que va quedar ofegadíssim amb el fum del Palo Santo i per això es va posar a estossegar, no? No el conec, aquesta persona no la conec, però sempre està bé no quedar-se amb els mites, amb les llegendes urbanes, no, de les coses, sinó posar una miqueta de consciència i chequear, que dic jo, no? Comprovar fins a quin punt el fet de cremar un encens et pot dir si una persona és negativa o no. De qualsevol manera, no? La cosa aconsellable seria poder fer un treball personal, un procés terapèutic també, per conèixer-te a tu mateixa i per poder decidir per tu quines són aquelles persones que realment sí que vols tenir al teu costat a la teva vida i quines no, per tal de comprovar d'una manera realista si vols estar a prop d'aquesta persona o no, independentment de que li agradi una olor o es pugui ennuegar o li pugui agafar un atac de tos, perquè l'ambient està una mica carregat d'encens. Espero que aquesta anècdota t'ajudi, si més no, a reflexionar i que, si no has provat el Palo Santo, doncs que t'hi animis.